L'exposició del Ninot va arribar a la seva fi el passat 11 de març amb la seva clausura oficial i el lliurament dels premis al millor ninot gran i infantil, a més dels guardons al millor llibret de falles i millor activitat fallera i esportiva. Les falleres majors d'Alaquàs, Paula Sánchez Mengot i Clara Pozo Cantos, junt amb l'alcaldessa Elvira García Campos, la regidora de Falles Isabel Mondejar i les Corts d'Honor van entregar els premis a les falles guanyadores. La falla Avinguda Genovés ha estat aquest any guardonada amb el Premi de Ninot Indultat Gran, mentre que el ninot infantil va recaure en la falla Camí Vell de Torrent. A més, la falla Plaça Buenos Aires va guanyar el premi al millor llibret de falles, seguida de la comissió Verge de l'Olivar i la falla Genovés. Per a completar el lliurament de premis, la falla Camí Vell de Torrent va endur-se el premi a millor activitat fallera i esportiva. L'himne de València va clausurar un acte que precedeix al lliurament de premis a les falles grans i infantils programat per al proper 16 de març a les 18 hores al Col·legi Públic González Gallarza.